El pati gòtic del Palau de la Generalitat ha acollit l'acte de lliurament de 100 beques que concedeix l'Institut Valencià de Competitivitat, l'IVACE, amb l'objectiu de millorar l'ocupabilitat dels joves en matèria d'internacionalització. Una xifra que ha augmentat considerablement respecte a les 20 que es donaren l'any 2014. Aquest fet demostra la intenció del govern valencià de potenciar mesures que reduïsquen l'atur juvenil. El president Ximo Puig ha destacat que aquesta iniciativa ajudarà els beneficiaris a construir el seu propi projecte de vida. No ens podem permetre allò que s'ha dit tantes vegades, que les generacions més preparades de la nostra història no tinguen treball. En segon lloc, perquè suposa un malbaratament que desaprofitem el nostre talent i les capacitats i habilitats que heu adquirit en els vostres estudis. No hem de consentir que s'oxide aquest coneixement o que hagi d'emigrar a altres països perquè així no proporcionem expectatives. I ho fem també perquè heu de poder construir el vostre propi projecte de vida. D'altra banda, el conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, Rafa Climent, ha afirmat que les beques IVACE són una oportunitat per tal que les noves generacions es desenvolupen com a persones i com a professionals. Estem davant d'unes beques que persegueixen facilitar l'empleabilitat futura dels joves, que ajuden a adquirir coneixements i formar-se en una matèria que va ser molt demandada per les empreses en un entorn econòmic globalitzat i també proveir a les empreses de recursos humans formats que faciliten abordar els processos d'internacionalització amb les majors garanties possibles. De les 100 beques, 70 corresponen al programa IVACE Exterior i les altres 30 a IVACE Exportació i Ocupació, finançades amb fons de la Unió Europea. En uns mesos aquests joves es convertiran en ambaixadors de la Comunitat Valenciana arreu del món.